Hola a tothom, vaig a començar a fer una ràpida explicació de com exportar un vídeo. Ja tinc un projecte acabat, amb els títols, té so, ja està tot fet, i ja senzillament el que farem serà exportar-lo. D'acord? Primer mirem el tipus de fitxer que tenim. Jo el voldria a 1080, a veure... Sí, perfecte, ja està, mira, 1080, alta definició, 25 frames per segon ja està bé, i 920 per 1080 ja és un tamany molt bo. Perfecte, doncs això està bé, i ara ens anem a exportar, que és la rodona aquesta vermella. Clico, i en el meu cas el que faré serà, el fitxer serà MP4, la qual cosa ja em va bé, i de qualitat li donaré una baixa, perquè com que és per a un vídeo, prefereixo que així carregui ràpid. Ara exportarem el vídeo, i es comenta exportar, va per tant per cent, d'acord? I quan hagi acabat aquest tant per cent, ja tindrem el vídeo finalment exportat. Si feu qualitat alta, aquest procés se us allargarà molt, d'acord? Perquè, clar, contra més pesa, més temps estem transformant el fitxer de l'OpenShot en un fitxer estàndard MP4, ¿vale? Que és un fitxer de reproducció de vídeo. Bueno, sembla que la cosa va animant. Encara va prou ràpid, sí. I ja està. Ja el tenim exportat. Ara anem a buscar-lo. Això deu estar a vídeos o a baixades. No se n'els deixa, a veure. Bé, vaig a buscar-lo, a preferències, on me l'ha deixat. A veure, preferències... Desament automàtic, vista prèvia... No ho posa, suposo que potser ho deu haver deixat a la mateixa carpeta on estava, jo el tenia aquí a bloc 4. Sí, l'ha deixat al mateix lloc on tenia el projecte inicial, és aquest d'aquí. A veure, reproduïm-lo. Es nota una miqueta el pixelat perquè estic reproduint a un tamany molt gran. Si el veiés reproduíssim a un tamany més propi del YouTube, per exemple, tamany així, a veure. La qualitat seria una miqueta millor. En qualsevol cas, amb això podem jugar nosaltres amb la qualitat on queda bé. D'acord? Doncs ja ho tenim. Fins la propera.